Les activitats per a la mainada tenen un paper destacat al programa d'actes de la Festa de Sant Baldiri del Carrer Nou. Hi ha jocs, tallers, inflables i competicions esportives. Per a gent de totes les edats s'ha celebrat el tercer torneig de partides ràpides d'escacs, una bona manera d'exercitar el cervell. I per demostrar una bona forma física, un concurs d'estirada de corda. Deliciosa xocolatada per recuperar forces mentre el grup Dracònia en feia de les seves. Una interessant demostració culinària en viu amb l'Escola de Vilamalla i l'associació La Cuina al Vent. Exhibició de funky amb el gimnàs Trim per anar-se preparant pel ball de nit. I l'endemà la pluja va impedir la celebració de la cercavila dels Tres Pins. A més, les sardanes es van haver de traslladar a la plaça del Gra.